Hola a tothom! Avui veurem com podem fer alguna coseta més amb el LibreOffice de càlcul. El que anem a fer en concret és com copiar fórmules i parlar de les referències relatives i les referències absolutes. A veure, aquí, en aquestes cel·les, tenim números, d'acord? Són dades numèriques, d'acord? Que no són fruit de cap càlcul, senzillament són dades que jo he introduït. Molt bé. Imagineu-vos que aquí vull fer una operació que sigui la suma. Escriurem suma. D'acord? Per tant, què vull fer amb aquesta operació? Vull que em sumi el 5 més el 2, el 5 més el 5, etc. i vagi fent. D'acord? Què haurem de fer? Doncs igual. Fem clic a aquesta cel·la, que és la A3. Fem clic a la tecla més. I aquí fem clic en aquesta cel·la. I aquesta és la B3. Per tant, quan dono return, això em donarà 7. Si aquí vull fer el mateix, doncs hauria de tornar a repetir l'operació. Igual a A4 més B4. Puc fer clic, o també funciona si ho escric. Si ho escric jo, també surt. D'acord? I en aquest cas ens donarà 10. Molt bé, perfecte. Ja es veu que això serà una feinada. I estic fent senzillament repetir una fórmula, no?, que és relativa. Per tant, quan jo em poso just aquesta cantonadeta m'apareix un més, això em permet arrossegar i el que està fent és transformar-m'ho en coordenades relatives. Anem a veure-ho. Em poso aquest, ho ha fet perfecte, no? Ha fet a cada filera, ho ha canviat. Fixeu-vos que aquesta i aquesta l'havia introduït jo. Què fa ell? Quan jo faig servir aquest símbol, ell diu, a veure, si aquesta cel·la que és C4 em dius que això és la suma de A4 més B4, aplica la lògica i diu, bueno, doncs, la cel·la C5 serà igual a A5 més B5. La cel·la C9 serà igual a A9 més B9. D'acord? Per tant, ens ho fa perfecte. Què passa quan jo vull fer una multiplicació? I ara jo vull que, mira, agafarem aquest apartat d'aquí, aquest càlcul d'aquí, i farem una que sigui multiplicar per 5. D'acord? Anem a fer aquest automatisme. I el que vull és, què vull fer aquí? Que em multipliqui el que hi ha a aquesta cel·la per 5. D'acord? Si aquest 5 és aquest valor d'aquí, d'acord? Fixeu-vos que tinc un 5, podria dir, doncs mira, el resultat d'això ha de ser igual a aquesta multiplicada per aquesta. Perfecte. 7 per 5, 35. Genial. Molt bé. Clar, què passa quan jo ho allargo? Doncs que em dona 0. Per què? Perquè ha fet el mateix raonament que hem fet abans. Ha dit, a veure, si una suma de C3 és igual a A3 més B3, doncs una multiplicació d'aquest per aquest, quan baixo un nivell, a D4, haurà de ser aquest, que és D4 per A19. Perquè també ha baixat, és a dir, si tot baixa un nivell, doncs jo aquest també el baixo. I no, jo vull que sigui sempre el A18, com posava aquí era l'A18. Com ho he de fer això? Això és perquè ell, si no hi diem res, pren coordenades relatives. En el nostre cas, el que he de dir és, no, aquest paràmetre és fixe per sempre. Llavors, he de posar el símbol del dòlar. Quan em poso davant de la lletra, poso el símbol del dòlar, i això vol dir que bloquejo la columna, i davant del número poso el signe del dòlar, i això vol dir que bloquejo la fila, i per tant, perdoneu, ara he fet clic a una altra cel·la sense voler, d'acord? I el tinc. Quan faci clic, el resultat retorna el resultat serà el mateix, 7 per 5, 35. Què passa ara quan el copio? Doncs que tot m'ho fa bé, perquè com que li he dit dòlar, aquesta cel·la no la canvia. Les altres sí, fixa't, aquí sí que m'agafa C5 i aquí sí que m'agafa C7, però aquesta me la manté fixa. És la manera que tinc de dir-li que aquesta coordenada és fixa. Quin sentit té això? Doncs si aquí estic, en lloc de posar un multiplica, estigués aplicant un descompte, d'acord? A l'any canvio els descomptes i dic, doncs ara has de multiplicar, en lloc de per 5, has de multiplicar per 2, vinc aquí, canvio aquest paràmetre i automàticament s'han canviat tots. No he d'anar a buscar les fórmules i canviar, que és un número. Per això
té sentit tenir un valor així fixat. D'acord? Doncs ja ho tenim.